Susa, tu ja saps que en este videopodcast ens encanten les històries que valen la pena. Clar, això és la raó d'estar així i de fer el que fem. I per això avui tenim una història tan fascinant. Tan fascinant és que jo m'he posat a escriure la introducció o, com diuen algunes persones, el romancet ise que fem al principi de cada episodi. Tu sobretot. La introducció, sí, jo més. I la veritat és que m'he posat a escriure i m'ha quedat un poc de promo de pel·lícula. De promo de pel·lícula? Sí. Vols que busque música? En algun d'estos botons hi ha música. A veure si l'encerte. Espera, jo posaré la veu de promo. Vaig intentar posar la veu de promo. Intenta-ho. Va. Però em dones tu o li pegue jo ja al botó? Pega-li al botó. Una xiqueta prodigi nascuda en el món rural. Gires extenuants per mig món abans de ser major d'edat. Un matrimoni de conveniència i una desaparició inesperada dels escenaris. Pressió, silencis i preguntes sense resposta. Adelina Domingo. Un misteri de llum breu que encara intriga. Què t'ha paregut? Jo vaig a veure la pel·lícula. A que aniries a veure la pel·lícula? Sí. Però per a veure la pel·lícula, qui la faça haurà de tindre este llibre que és Adelina Domingo, una violinista en el canvi de segle, que ha escrit el nostre convidat d'avui, Claudio Blasco. Com estàs? Molt bé, vam esperar a les dos. Escolta, Adelina Domingo, per què has escrit este llibre? Per què t'ha fascinat tant la història d'esta persona? El primer punt de la meva fascinació és que és una violinista que ha deixat un rastre en premsa i, a més, és de Benifaió, que és el punt principal de tota aquesta història. La fascinació meua va increixendo conforme vaig averiguant més coses d'esta xica, perquè trenca i fa contra natura tot el que les dones quasi no podrien fer en aquella època. I aquesta seria la meva fascinació. Claudio, ara ens expliques això com és. Preguntaré sovint la millor manera de trobar històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández. D'Adelina Domingo, la crítica de l'època va dir que era una virtuosa de tècnica excepcional, temperament artístic, serenitat sorprenent, prodigiosa afinació, tot això amb 12-13 anys, i a partir d'ahir ja anava fent concerts, Claudio, per tota Espanya i per fora també. Pues sí, per exemple, és una de les crítiques que s'enix de lo habitual quan la que interpretava era una xiqueta o una dona, que més se fijaven en els monyos, les pestanyes, els vestits, en la manera de manejar-se, que no en una tècnica depurada que tenia, en una força, en una afinació que en molts casos repeteixen que era super extraordinària, i la seva sensibilitat. Jo pense que esta xica trencà totes aquestes coses a la molt jove edat de 11 anys quan inaugura o tocar per primera vegada en el Principal en València. Sí, però en 5 anys ja tocava el violí. Bueno, és lo dels 5 anys, pràcticament hasta que no té 7 anys no trobem pistes cap arrere. És a dir, bueno, seria mentira, perquè son pare sí que en l'any 82, quan naix, sí que li fa un bateig que trenca el basto, perquè en premsa ho comuniquen que tira a la casa per la finestra son pare per fer-li el bateig a Adelina Domingo. I això era l'any 82, si no recordo mal. Després desapareix hasta l'any 88-89, que apareix en l'escola normal. Estem parlant de 1882, sí. 1889. Sí, fa 140 o 150 anys darrere. Sí, entonces ahí n'hi ha uns anys que no sabem exactament res, però per lo que dicen i la llegenda que van contant d'ella, els que l'han conegut de més majors, sí que van dient, i les mateixes picotades de premsa de l'època van dient que el primer professor que tingué Adelina Domingo
va ser son pare, Juan Domingo, que a més era director de banda de Benifaió un grapa d'anys i arriba a ser subdirector clarinetista de la banda de bomberos de València. O sigui, la xiqueta, que és una xiqueta criada en el món rural, Naix en Benifaió, que naix en Benifaió i està criada en el món rural, arriba al món de la música precisament de la mà de son pare, va ser aixina. Sí, jo entenc que son pare, al estar vinculat en el món de la música, anar a València a buscar-se un poc la vida també, perquè ella es comença la vida, tenim documentat Juan com a moliner en el Molí Nou d'Alginet, quan es casà en sa mare d'Adelina, Teresa Pons. Entonces, els molins arrossers de l'època es comencen a transformar-se en molins hidràulics de productors de llum. Entonces ahí hi ha una desaparició de molts molins, entre ells el molí nou que portava Juan Domingo, i ahí s'anaren a la ciutat de València, donat la feina que hi tindria ja en la banda de bombers de València. Com a músic. Com a músic. I ahí ja entra, i aquests anys ja està Adelina Domingo, ja ha nascut, aquests 4, 5, 6 anys primers, tinc a entendre que ella toca instruments, que siga precisament un violí quan no n'hi ha aquesta afecció en Benifaió i en la... No hi ha documentació. No n'hi ha documentació, no arriba a saber per què justament. Encara que n'hi ha una nota de premsa d'un diari que diu que en un assaig de son pare en la banda de bombers la xiqueta agarra un violí i se fica a tocar i es quedaren tots prendats i coses. Entonces això no es pot justificar, però poguera ser així, sí. Clar, Claudio, aleshores tenim una xiqueta prodigi que naix en l'àmbit rural. Si son pare no haguera sigut músic, i ese prodigi en què haver acabat? Ho tenia difícil. Ho tenia difícil perquè la dona en aquells anys, degut al Còdic Civil que havia del 1889 i la normativa no escrita del comportament de les dones en els actes socials on tenien prohibida qualsevol actuació. Les dones al final en la música o fes solfeig o tocàs el piano pa casa o fes cant també pa casa i després a l'hora ja te vinculen en un matrimoni i a partir d'ahí ja depens totalment. Si antes depenies de ton pare, ara depens del marit. A banda de les seues habilitats com a intèrpret del violí, tenia habilitats per a la composició musical també? Això se sap? No consta en tota la vida que he trobat sobre Adelina Domingo, ella no consta com ni... I penso que tampoc estava capacitada per als estudis que va fer. Els estudis principals que va fer va ser un any en l'Escola Normal en València, després anar a estudiar perfeccionament de violí directament, en el qual segurament haurien altres matèries, però el tema de la composició no costa per res. Sols tenim una composició que és de son pare que dedica a les filles. De tot el repertori que tenim en el llibre, sols ens costa una obra de Juan Domingo. Tu creus que si Juan Domingo, en compte d'haver tingut Adelina, la germaneta també era músic, no? Com li diuen a la germaneta? Lucía. Adelina i Lucía hagueren sigut Juanito i Manolito amb ese prodigi. Amb les mateixes, clar, amb les mateixes habilitats. En aquell món, en aquells anys, la família de Juan Domingo foren 9 fills. Adelina eren 9 germans. Varons, mascles no arribaren, es morien ben prompte. Per a ser compositor o compositora s'havia de tindre una formació. En el cas d'Adelina no la va tindre a pesar de ser una xiqueta prodigi. Si Adelina haguera sigut Adelino, en aquest cas, que se mantenga la broma, en aquest cas sí que s'haguera encaminat cap a la composició o no? Si haguera sigut un xic en aquella època, la mateixa llei ja li dictaminava apertura de portes majors. És a dir, ella com a dona estava molt limitada. Si, a més, era soltera, tenia que tindre un tutor damunt, però és que si se casa, com va ser després el cas d'Adelina,
encara és pitjor, perquè ser una dona casada en aquella època encara pitjor. Ara, si eres viuda, ja millores perquè ja tens les propietats en les teues mans, la disposició dels diners, totes aquestes coses. La situació que li trava Adelina com a dona era fatal. Si hagués sigut un Adelino, pues els mateixos estudis el tenen més en compte. A més, el violí era antifèmina, és a dir, eren postures rares, a més no podia ser una xica virtuosa i expressar vehement un instrument, perquè això quedava fatal, una dona. La dona tenia que tindre unes costures, una compostura, uns moviments, fer les coses que l'entorn li diuen que tenia que fer. Sent un home, li se multiplicaven les condicions, els estudis, els jornals, les contratacions, li s'hauria un altre món. La història d'Adelina s'explica amb 3 elements o amb 3 persones, que és son pare, el mestre i el marit. Anem a definir cadascun d'aquests elements i com intervé de forma breu en la vida, l'èxit i la desaparició dels escenaris d'Adelina. Son pare ja hem dit que va ser clau, era músic, tenia sensibilitat, aprofitar el prodigi de la xiqueta per a impulsar-la. Després està el mestre. Qui és i per què és ese mestre i què passa, com és aquesta relació amb Adelina? Tota aquesta gent que està entre 3 i 4 anys al voltant de la història d'Adelina Domingo ensenyant-la, arriba a un punt que es diu jo no puc més, no sé donar-li més viabilitat a Adelina, i entonces diu no tinc més remei que fer-li una carta de recomanació entre ell, que era el vicedirector del Conservatori, i segurament Salvador Xiner, que també era un gran compositor de València i director honorífic del Conservatori. Es veu que fan ahí un compendi de cartes de recomanació i els envien a Madrid. I en Madrid troben a Jesús de Monasterio, que és el número 1, per dir-ho d'alguna manera, perquè està en el Conservatori de Madrid, és íntim de la reina Isabel II, està en la capella, ha fet tantes i tantes coses al voltant de la realesa espanyola que Jesús de Monasterio no té parangón en aquest moment en ningú altre lloc d'Espanya i és el número 1. Entonces, que Jesús de Monasterio agarre a Adelina Domingo perquè, a més, ve recomanada per alumnes seus, i un dels més coneguts és Goñi, pues, automàticament la entra directament a pesar de l'edat que té. En l'any 1894, en 12 anys, l'agafa i la fica en les classes de perfeccionament de violí. Jesús de Monasterio és el professor o el mestre que més influís en Adelina. Què passa en la història perquè Jesús de Monasterio diga fins ací? Es trenca tinc que dir-ho clarament, per culpa de son pare, que pren una decisió per embarcar-se en una gira que no li correspon i, a més, la fa sense el permís previ del director del Conservatori de Madrid, que és Jesús de Monasterio. Clar, son pare volia que la filla fera gira per a guanyar diners i al mestre això no li pareixia bé. Hi ha una gira per Espanya, intenten anar a París i Londres, però no arriben. Soles arriba a París, fa una primera gira a París, després, tornant de París, es deixa caure en Tarragona, que és on arreplega el famós Stradivarius, degut a la fama que ha replegat en estos mesos anteriors en París. Després fa una gira per Algèria, se'n va cap al sud, fins a Alacant, d'Alacant se'n va a Algèria, fa una gira per allí, quan va i torna per Espanya un parell de vegades, i d'ahir me'n pren una altra que se'n va a Palma de Mallorca, de Palma de Mallorca se'n va a Barcelona, de Barcelona suponc que se'n va ja a Cuba, fa les Amèriques, de Cuba se'n va, està per l'Havana, Cienfuegos i tal, està en Nova York, allí està 4 mesos, en Estats Units. Quan torna via Cuba se'n va a Mèxic, i en Mèxic és quan fa unes xicotetes gires per allí i es casa. I es casa, i ahí està el tercer element, que és l'empresari, Zaldo. Es casa i desapareix dels escenaris. Ricardo Zaldo. És el Ricardo Zaldo Mora.
seria el personatge, és un fill il·legítim d'un altre Bruno Zaldo, que és un mega superempresari espanyol que funda el Banc Mercantil, el Banc no sé quin, el Banc Hispanoamericano. I este és un fill il·legítim d'aquell que és el que la replega. I es casa. Es casa, jo crec que per conveniència, perquè és un fletxazo del momento, és una xica jove, ell li porta un munt d'anys. El cas és que ja en Mèxic, en la gira que fa en Mèxic, el número de concerts que fa decau. Arran del casament... Arran d'ahir, Adelina desapareix dels escenaris en absolut, totalment. I hi ha explicació per això? Sí, l'explicació és que una dona, quan deixa de ser filla de son pare, passa a ser marit d'algú. En aquest cas, al ser la dona d'un potentat que està en una èlit que no té res a veure en Adelina Domingo, en la família, ni en els conceptes econòmics, ni de ninguna manera, jo crec que aquell casament de conveniència dura 4 dies, la xica es veu que queda prenyada. Este home, en vez de fer la casa normal o tindre un tractament familiar habitual, este home és un home d'empresa que igual està en Cuba comprant i venent sucre, arròs, prendes de roba, sabates. És un home d'empresa que es maneja molt i entenc que Adelina viu en una casa que li han posat, en totes les primícies que pugui tindre, però que no és feliç, en absolut. El seu és el violí, tampoc el pot interpretar, perquè segurament l'home no li deixa. Més una dona no pot viatjar sol sense l'home. Vull dir, està tot en contra de que Adelina fer algo bo allí. Entonces, ella es veu que decidís per si sola desaparèixer. I torna a Benifaió, embarassada. Embarassada i torna a Benifaió sola. Torna embarassada, però la criatura mor. No sé si en el part o... Sí, pareix ser que, segons conta la família, que tampoc n'hi ha res documentat i tal. Entonces, hay que tindre en compte els conceptes que estem parlant d'una dona en aquella època. Entonces, si Adelina Domingo, la gran intèrpret del violí, arriba al poble casada, sense l'home, embarassada, clar, i la compostura genèrica del poble pareix ser que és menuda vergonya, no? Entonces, jo penso que la família en aquest moment intenta desaparèixer del món. Adelina pareix ser que també agarra certes depressions i tal, les cançonetes que conta que apareixen. Entonces, ella ahí atravessa una època molt ruïn. Segurament no sap gestionar perquè no ha viscut la vida com tocava. Ha sigut un poc explotada laboralment. Perquè estem parlant d'una dona de quants anys? Entonces, ella es casa en 19, calcula que era menor d'edat en l'època. Sí, fins als 23 ella no serà major d'edat, però ser major d'edat casada li suponia encara més problemes. Més problemes. Entonces ella ho té molt mal. Jo crec que la gent local li gira d'esquena, li costa molt m'emprendre res. De fet, no consta cap concert de res. Això de que ningú és profeta en la seva terra, en el cas d'Adelina, és totalment així. Totalment, al 100%. És que no costa ni un cumpleaños feliz en ningún puesto. Entonces és molt xungo. Els últims 4 anys d'Adelina Domingo després del casament, sols n'hi ha una carta que està ella encara en Xalapa, casada, perquè ho diu en la carta, li escriu a una amiga, Teresa, que mantenim l'original de la carta, la tenim, i clar, de la lectura de la carta ella és feliç, està enamorada. Allò era setembre de 1901, fins maig de 1905 ja no n'hi ha cap document que acredite res. Adelina va ser feliç en la seva vida? És complicat. Ella, quan parla en les cartes, en l'última carta especialment, té molta nostàlgia de quan jugava en Teresa prop de la via.
les cartes que tenim, que s'escarteja en Jesús de Monasterio, ahí trau el problema en son pare, lo que feia, lo que no deixava de fer. Tot. Entonces ella, feliç, jo pense que no, sempre ha anat accelerada, ha tingut que estudiar, ha tingut que donar la cara en multitud d'escenaris, en prop de 200 escenaris en tota la seva carrera, i no te sabria dir si és feliç. Quan tots li aconsellaven al pare, dic, relaja't, agarreu en tranquil·litat, les persones, els xiquets, necessiten uns temps d'adaptació i esta xiqueta ha viscut la vida des que se'n va a Madrid a 1000. Claudio, tot això tu ho has tret amb moltíssima documentació que està en el llibre i també es parla del fenomen de xiqueta prodigi a través d'un article del setmanari El Cardo. Vaig a llegir un fragment. Diu, esta xiqueta és una gran artista de 15 anys i això, encara que ens agrade i ens encante, ens fa patir. És impossible que una xiqueta d'eixa edat puga haver cursat 6 anys de carrera i 3 de perfeccionament, arribant a obtindre tanta mestria sense que això siga a costa de la seva natura i del seu físic. Entenc jo que és de la salut. Correcte. És a dir, que el fenomen dels xiquets i les xiquetes prodigi a l'època hi havia sensibilitat, no? De sí, esta xiqueta toca molt bé el violí, però s'està fent amb ella el que s'hauria de fer? Precisament el Cardo, el setmanari El Cardo és el que més vegades està damunt d'ella i diu clarament el que té que passar. Si tu en una adolescència d'un xiquet no cuides tota la tramitació física natural que té que desenvolupar un cos humà, estàs forçant aquesta maquinària i n'hi ha un altre article que diu és que molts d'estos fenòmenos acaben en la mort. Ho diu, en un dels articles ho diu. Ara els xiquets prodigi i les xiquetes prodigi es gestionarien de forma totalment diferent. Sí, ara, avui en dia, tenim escoles especialitzades que quan detecten un xiquet que s'avorrissa en classe perquè el segon número 3 ja sap la matèria, els mestres ja capten aquestes coses i hi ha escoles especialitzades que treballen els possibles fenòmens. Abans d'entrar ja en el tram final d'aquest episodi, una pregunta. Podem afirmar que Adelina Domingo, amb només 22 anys de vida, va ser una de les millors violinistes de la seva època a tota Europa? Sense cap dubte. En Espanya, en aquella època, no sé si n'hi ha una o dos dones que intenten ser violinistes i a tota Europa és possible que una en Alemanya, una en França que arriba a tocar en l'orquestra, a pesar de que tots els impediments, perquè en els conservatoris i en les orquestres tenien prohibida les dones, no podien estudiar. Clar. No podien estudiar. Vull dir que Adelina, a més de que és un fenomen, és una virtuosa, una sensibilitat, i tot el que hem parlat abans, ella trenca molt les normes establides per la dona en aquesta època en què li pertoca viure. Clar, és que el llibre que es titula molt bé, Una violinista en el canvi de segle, podia haver sigut una violinista a pesar de tot. Podia haver sigut també el títol... No és millor que el teu, però per queda molt incloure... bé. Passa que aquesta xica tingué la mala sort de que es mor als 22 anys. En 22 anys, tu fija't la quantitat de dades que hem tret d'Adelina si ella fa una vida normal. A més, ella era la futura Sarasate d'Espanya. Sarasate era el millor violinista del món, que ja havia pegat la volta al món 27 vegades. Sarasate. I a ella, des de ben menuda, la comparen sempre en Sarasate. I el violí en el món, en aquell instant de la Terra, el violí pesava, la història del violí estava damunt de Pablo Sarasate i damunt de Jesús de Monasterio, dos espanyols en el segle XIX que arrepleguen tota la sabidoria violinística d'Europa.
ahir n'hi ha un article de José María molt bo, que són 6 fulls, d'una crítica fantàstica que este home, José María, estava molt amic de Jesús de Monasterio, estava preparant-li la faena perquè tinguera la reina d'Espanya tinguera l'ajuda necessària perquè continuara els estudis, cosa que no se va produir. En fi, Adelina en 22 anys va fer molta feina, va obrir moltes portes a les dones, moltes portes, i per això aquesta fascinació meua des del primer moment en veure que Adelina era algo més que una virtuosa del violí. Claudio, Dime. els convidats de la setmana... Jo no sé si segueixes este programa, però deuries. Per què? Perquè tenim un costum molt bo... No el poses en un compromís, a Claudio. Tenim un costum molt bo, que és que els convidats de l'episodi anterior deixen una pregunta per al següent, sense saber qui és. A tu el tocarà després. Però la setmana passada no. En l'episodi anterior, Aitor Cavaller i Laura Sanchis van deixar una pregunta per a tu. Són actor i actriu de l'obra de teatre Ballant, Ballant, que s'està representant en el Teatre Micalet. I la pregunta és esta. Quina ha sigut la interpretació més gran de la teua vida? Sí. El paperot. El paperot. Que la gent del carrer diem paperot. Sí. Quin Quan has paperot? fet el paperot més gran de la teva vida? Sí. En qui, com, i amb detalls. Volem detalls. Està molt bé. Perquè, això, clar, els actors i les actrius fan papers i després la gent del carrer fem paperots. La gent Un del carrer paperot fem m'ha paperots. tocat fer. Aleshores, Claudio, quin ha sigut el paperot que has fet en la teua vida que recordes i que es puga contar, eh? Sí, que no te comprometa. A veure... Sí, no. Una vegada vaig patir molt en quant a Dan Ferrero en convidar a un programa seu radiofònic perquè anava a parlar de l'oboe i la setmana, per lo que sigui, no m'havia preparat absolutament res, no havia estudiat, no havia agarrat i clar, la canya de l'oboe això pareixia un aixà. I l'home es donava compte i al minut 3 del programa mirant-me els ulls ja m'estava dient per què no te'n vas a casa? I, en fi, va ser un paperot molt terrible, però en aquell moment a mi me semblava normal, però després en el temps dic, quin paperot. Quin paperot vaig haver de fer ahir. Fatal. Ara deixes una pregunta per al pròxim convidat. O convidada que no sabem qui és. És que no sabem encara qui és, no podem donar-te pistes. Pues jo li diria al pròxim... Pot estar relacionat amb el món de la música o en qualsevol cosa, eh? En el món de la música... Vull dir, pues, per com estem parlant d'Adelina Domingo, però pot ser qualsevol cosa. Jo li preguntaria què opinaria si en un temps breu, tant en la música com en altres facetes de la vida, els nous manaors de la vida de govern digueren tu no vas a tocar, tu no pots fer això i tu no pots dir aquestes coses. Què pensa d'aquesta situació? I tot això resumit en una pregunta concreta seria... Si te coartaren la llibertat en la feina que estàs fent, què faríem? Ens hem posat seriosos al final de l'entrevista. Sí. I sa pregunta tindrà resposta. I jo vull fer-te l'última pregunta, que és, evidentment no pot ser, però si pogueres parlar amb Adelina Domingo, quina o quines preguntes t'agradaria fer-li per a entendre del tot la seva història? Dic Adelina, dic son pare, dic el mestre algun dels protagonistes, i dic l'empresari, el que va ser el seu marit. Algun dels protagonistes en la història d'Adelina, inclosa ella. Què t'agradaria preguntar-li? Pues, Així està. a mi m'agradaria preguntar-li, si m'estàs escoltant, Adelina, més que per ton pare i per el mestre i els teus mestres i tota la teva vida, preguntaria per ta mare, que no és en cap moment de la història. Què era d'ella, de Teresa, que era d'Alginet? Per què no és mai? Per què no t'ha aconsellat mai? Per què no t'ha acariciat en algun moment? Per què no viatjava amb vosaltres? Ixa seria un poc la pregunta d'Adelina. I la del final segurament diu, què t'he passat? Per què te'n vingueres de Mèxic? Que era un capullo, el Ricardo? Seria
Podem dir-ho perquè... Sí. No, bueno, jo crec que un poc al final la història d'Adelina és el resum de la vida de moltes dones de l'època. Sí. O sigui, dones És que que toca molts la seva palos. vida estava governada per els homes que tenien al voltant. Sí. Claudio, tu has vist algú que el teu llibre el tinga tot senyalat i subratllat i tot això? Sols conec a un que té un munt més de papers i té 3.500 senyals com misses i sóc jo. Claudio Blasco, autor d'Adelina Domingo, una violinista en el canvi de segle. Este és el llibre. Ha sigut un plaer conèixer la història. Gràcies per vindre al podcast. El plaer és meu. El plaer és meu. I sí que coneixia el programa, coneixia el personatge, a tu no te coneixia, Susa, però estic Jo encantat. encantada de I quan tornem a fer un altre llibre, pues ja si cal, Clar. Te'n ja vens que així. coneguem ja les passeres. Moltes gràcies, Claudio. De Moltíssimes res, gràcies. superencantat d'estar amb vosaltres. Gràcies. Susa i nosaltres tornem, En poder, no? Com sempre. que no sabrem si serà enguany, encara... Ara no sabem si canviarem d'any. Això no ho sabem, però No. segur que serà amb més històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández.